Villena i les seues històries. Bar Pedro Cafetero. Pinzellades. Sobre la seva antigüitat, este coneixement escrit que l'Ajuntament de Villena el febrer de l'any 1891 li va concedir permís a Pedro Clemente Catalán perquè puga seguir tenint el barracó de fusta al costat de la seva casa a la Corredera, dins dels límits que s'imposen. El diari local El Demòcrata, a l'any 1891, donava la notícia de que Perico el Cafetero ha tingut molt de gust d'establir la seva cantina entre fonts. Així s'anomenava aquest paratge, perquè es trobaven la Font del Canyo. De la caserna al carrer lateral hi va haver una caserna. Dels Dolls, d'Alfons XII, de les Borbollites, de la Canya i una canya en comptes de turrucs. La seua façana donava al carrer Corredera. Va patir diversos canvis en el transcurs del temps. Plaça del Rotllo, Luciano López Ferrer, Capità Galán, Generalíssim i Corredera. També a la plaça Rotllo, Castelar, Pedro Menor i finalment el Rotllo. El bar de Pedro el Cafetero, establiment històric, va ser un punt de trobada popular on no només es reunien artistes, sinó també tractats de bestiar i gent de pas. Allà feien negocis els que es dedicaven a la compra-venda de mules, cavalls i rucs. Festers i veïns de Villena era un punt coincident en les festes de les moros cristians. En aquest establiment tenien un refugi assegurat personatges singulars del poble: Micino, la Gineu, Perico Caratorta. Història de Perdonavides. En les últims i primers dècades dels segles XIX i XX, les cròniques locals recollien que també rondaven el mar personatges més torvos, xulos de navalla, perdonavides, matons i gent de la vida nocturna del proper carrer del Rellotge, mancebia encoberta d'aquells temps, taverna llegenda un poc canalla i de frontera. Alfredo Rojas recollia en un article de 1985, La Corredera, el següent. Del bar Pedro Cafetero explicaven els vells crònics belles històries de desafiaments i desplantaments, de xulos, de navalles i encara de pistoles que venia a lluir el tipus davant les isses, rabises i colipoterres de la roda. Escriptors i lectors. A la seua terrassa, als capvespres, es formaven rotllanes que fomentaven i comentaven els temes d'actualitat, diaris, notícies, radiotertulians, amablement atesos per José Olaya, Mendrines.
Traient aquestes dècades nocturnes, el bar Pedro Cafetero va ser un model per al client de sentir-se com a casa, atès afectuosament per tots els membres propietaris que al llarg dels anys va regentar el local i a tots els seus empleats que ens van donar el millor de cadascun d'ells. Finalment, el bar Pedro Cafetero va ser enderrocat a l'agost de l'any 1979 i amb ell la vella escola anomenada del Botijo i les classes del qual van ser impartides pel mestre Chanzà. L'establiment de Pedro Clement Catalán va ser obert al públic a l'any 1888. Fonts: Villena Cuéntame, Alfredo Rojas, Redes y Huerteros. Que chantent les señoritas y brûle quand lui sur la plaza la lune. Je revois dans un boléro sous la charmille des Carmen et des Figaro dont les yeux brillent. Je sens revivre dans mon cœur en dépit des montagnes un souvenir charmeur ardent comme une fleur d'Espagne.